Podemos. Tiene la palabra la ilustre diputada Cristina Cabedo por un temps màxim de 4 minutos. Senyora Ponset, nosaltres hem llegit amb molta cura la seva proposició no de llei i l'hem llegit amb molta cura perquè afecta un òrgan que naix per a vetllar pels interessos generals de les valencianes i els valencians i per la legalitat des del punt de vista més estricte. Llegint la seva proposició, nosaltres entenem, direm, la frustració que vostè explica en quant a tindre un òrgan consultiu en matèria jurídica que en certa forma podem dir que ha quedat obsolet per als temps que vivim, però creiem que és molt important diferenciar entre que l'òrgan en si hagi quedat obsolet del fet que la configuració d'aquest òrgan siga allò que ha quedat obsolet. Vostè en la seva proposició dona la definició d'aquest òrgan, que és la definició legal. Vostè parla que va començar a funcionar al 1997. Vostè parla, per exemple, que l'any 2014 va rebre 789 consultes i va emetre 741 dictàmens i enfatitza en la seva proposta que tales datos suponen poco más de 2 consultes recibides i dictàmens emitidos diarios. I vostès també, per exemple, diuen que els seus dictàmens en un principi no són vinculants. Si atenem amb cura aquesta argumentació, que nosaltres l'hem llegida amb molta cura, realment es constata que no hi ha una crítica en si a l'òrgan. Hi ha una crítica a que aquest òrgan se va crear fa 18 anys i que el seu reglament ha sigut modificat en 2 ocasions i vostès creuen que continua l'òrgan sense estar a l'altura de les seues expectatives. Hi ha una crítica al pressupost, hi ha una crítica a com se reparteix aquest pressupost, hi ha una crítica a la producció de treball que fa aquest òrgan, perquè vostès creuen que és una producció de treball insuficient o escassa. Però tot això no suposa que el Consell Jurídic Consultiu en si hagi de desaparèixer. Nosaltres entenem que aquesta argumentació el que suposa és que cal una revisió profunda del seu funcionament. Mira, senyora Ponset, hi ha una sentència del Tribunal Constitucional, la sentència 204 de 1992, de 26 de novembre, que diu que la intervenció d'un òrgan consultiu amb les característiques del Consell de l'Estat, és a dir, un òrgan com el nostre Consell Jurídic Consultiu, siga o no preceptiu, suposa, i llegeix literalment, una importantíssima garantia de l'interès general i de la legalitat objectiva. Però no només això. Quantes vegades vostè ha repetit en la seva primera intervenció, en la contestació i en la rèplica, la paraula o la frase supone una duplicitat? Quantes vegades? Jo crec que unes quantes, no? Doncs sap vostè el que diu el Tribunal Constitucional? Diu que la creació d'un òrgan consultiu autonòmic no se superpone al Consejo de Estado, sinó que lo sustituye. El Tribunal Constitucional diu que no hi ha duplicitat, però no només això, és que a més diu que crear aquests òrgans se fa per el principi d'eficàcia administrativa, artículo 103.1 de la Constitució Espanyola, i els principis d'eficiència i economia del gasto público, artículo 31.2 de la Constitució Espanyola. Per tant, jo ara què faig? Li faig cas a vostè que diu que hi ha duplicitat i que presenten això per redigir els recursos, o li faig cas al Tribunal Constitucional que diu que no hi ha duplicitat i que a més se fa per els principis d'eficàcia administrativa? Per això nosaltres, des de Podem, entenem que acceptar la seva proposició original, ui, quina llàstima, aniria en contra d'aquests principis i que a més supondria caure en la possibilitat de nyaure un embús al Consejo de l'Estat, que això tindrà un impacte en el treball del Consell de la Generalitat, en l'administració de la Generalitat, en les administracions locals valencianes, en les universitats públiques valencianes, en les entitats i corporacions del dret públic valencià. És a dir, aniria en detriment del benestar de les valencianes i dels valencians. Quant costa el benestar de les valencianes i dels valencians? Entenem que cal
cal una reforma d'aquest Consell i per això lamentem que vostè no hagi votat a favor de l'esmena de compromís perquè ens obliga a ara nosaltres votar en contra de la seva proposició. Moltes gràcies, il·lustre diputada. A continuació, per a fixar la posició del grup socialista...